Bueno, agrair, com ha dit la Cinta i tots els de la taula principal, l'organització, tant al Col·legi de Metges com a la que pertanyo, l'AIFI, i agrair a una persona en concret, que és la Iris Millo, que no està aquí, que és la meva coordinadora de la lluita comunitària. Jo, bueno, la Cinta ha parlat de moltes coses de salut comunitària, del model comunitari. Jo parlaré d'una metodologia, però les metodologies són una mica farragoses i us explicaré més des de la meva vessant d'infermera com hem aplicat els projectes comunitaris a la meva població. Bueno, com hem parlat amb aquesta taula, és passat, present i futur, hem fet una pinzellada de 3 investigadors, metges, sociòlegs, psicòlogues, escriptors de l'abans, no tan abans perquè són del segle XX, encara que sempre que sigui molt abans, que van ser precursors i fundadors, entre cometes, de la salut comunitària tal com l'entenem, o el model comunitari tal com nosaltres volem entendre-ho, no? O com ho entenem. Un és l'Aaron Abstonowski, que és un metge, bueno, és un metge, va ser un metge sociòleg, investigador, escriptor d'un llibre que és La metàfora del riu, que aquí ens diu molts conceptes que ara parlarem, com la salutogènesi, el sentit de la coherència, el perquè del sentit de la coherència, i en el seu llibre de La metàfora del riu ens diu que simplement coses que a la consulta nosaltres veiem, no? Que el riu és la vida, on estem tots, no hi ha sants i malalts, sinó que és la vida, el riu, i que al riu podem estar mirant aquelles aigües que són tranquil·letes, no? I que passa el riu, o dins del riu que hem de mirar a veure en què, no? Però aquí vol dir que si tu estàs predisposat per canviar, si tu tens la clau, que simplement és nedar, sigui la posició que sigui, tu sortiràs d'això. I això vull enllaçar-ho amb la Sonia Llosa, que parla de la resiliència, que és una psicòloga, no? Aquesta parla de la resiliència com l'adaptació de l'individu, de la comunitat, no? Envers de les situacions, de les adversitats. Van treballar i van investigar molt, tant l'Aaron com la Luce, però l'Aaron molt amb la seva primera investigació de per què n'hi ha persones que en diferents condicions no? Resolen les situacions de diferent manera, amb una investigació amb les dones de l'Holocaust, de nazi. I en aquí doncs, bueno, va veure diferents coses, perquè amb el latí, perquè diferents, les mateixes persones amb les adversitats canvien d'una manera o una altra, com afronten aquestes coses. I després els tercers, que són aquests dos, els Kresman i el McKnight, jo a l'anglès no el porto molt bé, també metges, doncs van fer una cosa que es diu, o que ens soni una mica, que és el model d'actius, el mapeig d'actius, que és el que parlarem avui amb unes pinzellades petites, perquè és molt, molt ampli aquest tema. Hi ha molta bibliografia i encara que sigui molt, entre cometes, recent, que és una cosa que ens han passat a totes les ponents, que la salut comunitària és molt tendra i estem començant ara, encara que fa molts anys que ja s'està parlant de tot això. Cap a on anem? Doncs anem d'una prevenció i una protecció de l'individu, de les nostres consultes, a una salut pública positiva, a un mirar més les fortaleses que té aquell individu, aquella família, aquella comunitat, aquella associació, que no, el que ha dit la Cinta, no? Que no tens un problema, anem a tot per problema. Totes les coses estan, no? Tots els meus models són entrellaçats i hem de fer-ho i és el que toca. Però sí que és veritat que el sistema de salut ha de canviar a implementar o posar el model comunitari com una fortalesa també nostra, en el nostre país. Llavors, conceptes pràctics per saber una mica d'això, què és la salut positiva, doncs és una forma de veure les accions en salut, focalitzant la mirada cap al que fa les persones, les famílies, les comunitats,
Així augmentarem el control de la seva salut i anirem a un estat de benestar, no? Anirem a un estat de benestar i a millorar-la. Revitalitzem la promoció de la salut, guanyem el patrimoni i guanyem actius per a la salut. No treballem per a la comunitat, treballem amb la comunitat. Què és un actiu de salut? Bueno, jo he posat dos definicions de bibliografia, però per mi un actiu de salut és un potencial de recursos que tenim, igualment de l'individu, no? Aquell individu ens aportarà a nosaltres, no? Què tenim d'aquell individu? Doncs aportarà a nosaltres el talent, els coneixements, les habilitats, les emocions. Què tenim de la comunitat? Doncs el mateix, hem d'esbrinar què tenim al voltant nostre, que moltes vegades ens entrem en el problema i no ens entrem a què tenim al voltant nostre. Aniré una mica més de pressa que la senta, intentaré, però no. A què ens beneficia aquest model d'actius que diem, no? Que ens beneficia a nosaltres. Pues bueno, en aquesta gràfica, que són dos piràmides, mirem les bases. La base del model d'actiu és l'habilitat, la capacitat, el talent. Que això ens anirà a una solució positiva i que el que farà és adaptar-nos més a la diversitat. És estimar-nos més, autoestima, autocuidado, autocura, autonomia de la comunitat o del pacient. I el model de dèficit, com posa aquí el Mariano Hernán, la base seva és el problema, que sí que tenen el recurs professional i sí que en algun moment han adoptat, però sí que tenim una dependència hospitalària, perquè normalment, pues, no? Fa mal alguna cosa que vas a urgències, no? És com pim pam fuego, no? És més ràpid tot. Per això penso que el model d'actius l'hem de patentar, que diguem, no? Que ja està patentat, però bueno, l'hem d'abordar. I per què busquem això? Per què busquem una metodologia? Per què busquem els actius de salut? Doncs per fer un abordatge interdisciplinari, per tenir una atenció contextualitzada, on estem, on es, que no estem a una consulta, sinó estem en una consulta que està en un CAP, que el CAP està dins d'un barri o d'una població i per voltant nostre passen coses. I també, per què no, podem ser, no?, per escrivint recursos, per iniciar que relacions amb la comunitat. Relacions amb la comunitat, com diu els nostres, bueno, Astúries, que el Principat d'Astúries també és molt punter en salut comunitari, per treballar junts, per fer planificació, per prioritzar els problemes que tenim. Què passa aquí? Per implantar-ho, per avaluar-lo. L'elaboració és una miqueta... Bueno, ara quan explico el projecte comunitari que hem fet a Vegas, que és l'elaboració on treballo i on visc, és una mica complicada l'elaboració. Sí que és veritat, Cinta, que aquí t'adono el suport, que necessitem de líders comunitaris o d'algú que ens recolzi, perquè moltes vegades sembla que estàs estancada i que estan donant voltes aquí en la mateixa cosa i que no surts d'aquí. Però bueno, sempre hi ha algun líder o alguna persona que t'ha donat la bombilleta, no? La idea. Com es fa? Bueno, ho hem repetit. Ens hem de situar o ajudar a situar-se en territori en determinades característiques físiques, temporals, culturals, socials o simbòliques i a través d'una sèrie de mètodes estudiar la distribució d'alguns factors i la seva relació en el territori. Hem de mirar amb el got ple, no amb el got buit, perquè és una salut positiva, i hem de mirar amb positivisme. El concepte del mapeig, després d'explicar una mica la salut positiva, mira que el mapeig, segons els autors aquí que he posat la primera diapositiva, és un procés de generació d'un inventari de fortaleses i capacitats de les persones que formen una comunitat amb els d'endevenir. Per mi és un mètode emergent, primera és la meva, una mica... és un mètode emergent el que reconeix i obté informació sobre el patrimoni de salut de les persones i de la comunitat i sobre el desenvolupament comunitari basat en actius de l'àmbit local. La metodologia, la repassarem ràpid, perquè això està en la bibliografia i si algú us interessa hi ha molta bibliografia. A Botello va fer també els passos, no?, que ens agrada a nosaltres, no?, per on anar. No? Sí, va fer quatre passos. Un és la preparació i la contextualització,
veurem que aquí parlarem de grups motors o grups coordinadors, agències de recursos locals, la recollida d'informació, l'anàlisi, la visualització, dinamització dels actius i generar intervencions. En la preparació i contextualització hem de generar un grup, hem de començar per algú, hem d'esbrinar o mirar què ens passa al voltant nostre i generar un grup coordinador. Presentar-nos als locals, perquè jo des de la meva consulta també, quan estava allà soleta, quan era en consultori local, no tenia ni idea de què passava al voltant meu. I moltes vegades venia un individu, un pacient, i deia: vinc de la treballadora social. Ah, però tenim treballadora social a l'Ajuntament? Ostres, doncs no ho sabíem, no? Clar, hem de mirar què agents tenim al voltant nostre, perquè moltes vegades el que té el model comunitari i és que entrellacem casos i els casos que semblen individuals, veus que hi ha una família darrere, hi ha uns problemes darrere, no? En una conferència, el Rafael Cofillo, que és un altre estudiant, jefe de salut pública del Principat d'Astúries, deia, no?, que la senyora Maria que ve a la consulta, que és hipertensa, pluripatològica, amb molta medicació, nosaltres veiem solament això. Però no veiem que està, que cuida els seus nens, que el seu marit és alcohòlic, que, no?, que té uns determinats condicionants que no beneficia res, o sigui, que no és la seva patologia, sinó que dificulta més coses, que hem de començar per aquelles coses. Llavors, els agents locals per mi són superimportants. El disseny, identificació, designació del tema, metodologia... Aquest és un mapa d'actius en el qual mirem per un costat què tenim, per altre costat qui som. I a mi tenim els actius. Els actius no només són individuals, poden ser potencials i actuals, poden ser organitzatius. En els organitzatius, les polítiques de salut tenen molt a veure, les polítiques tenen molt a veure, les associacions... Bueno, veureu una mica després el desplegament una mica com es fa. Això no deixa de ser un gràfic que podeu consultar. En la recollida d'informació, doncs mirar els eixos de desigualtats. Tenim dos barris diferents. Un, com podem abordar-ho, un altre com no, no? En quin eix estem de desigualtats. Establir una formació bàsica del grup coordinador i revisar i validar les metodologies anteriors, si tenim a forma de validar. Aquest és un altre gràfic que el que teniu adaptada també, que són recursos qui són, què ens poden donar i quina reflexió arrel de tot això ells treuen, no? O treien nosaltres. L'anàlisi d'informació, doncs definir quin marc teòric és, interpretar a tres nivells, no solament quedem en un, sempre interpretem més enllà de l'individu. I la visibilització. Bueno, jo he posat aquest arbre perquè tenim moltes formes de fer-nos visibles i en el model comunitari també. Hi ha les xarxes socials, amb la premsa, bueno, amb la ràdio de la teva localitat, hem de parlar del model comunitari. Bueno, i ara us presentaré una mica com hem treballat a Vegas, perquè no sapigueu qui on està Vegas, ens hem de situar, no? Pues ens situem. Vegas és un municipi de la comarca del Baix Llobregat que està situat a 9-10 quilòmetres de la població més propera, a 18 de l'altra pel Penedès. Té una població de 6.700. Estem dins del Parc Natural de Barral. I un hospital que de referència el tenim a més d'un quart d'hora. En la qual cosa això ens planteja, és el món rural, no? Suposo que aquí a Vegas, amb la dispersió geogràfica, també us sentiré una mica revolsada. En la qual cosa això te planteja moltes coses diferents de la consulta assistencial del dia a dia de la que pot ser Barcelona, que ho tenen tot més a prop, entre comets. Bueno, aquí he localitzat el meu cap, no es veu molt bé, perquè les imatges del Google Maps no es veu bé. El puntet d'allà és on està situat el cap de salut, el centre de salut,
Està arriba el poble, està molt a prop dels bombers, dels col·legis, del comerç, del centre cívic, de la biblioteca, de les llars d'infants. És un centre de salut que fa 6 anys que està. Abans estaven justament davant d'ell, en una caseta rural que dic jo, molt petitona, i van començar allà totes aquestes inquietuds, no? Com l'Ara Antonovski va tenir inquietuds, doncs a nosaltres també ens va passar. Quin objectiu tenia? Doncs promocionar la salut des del model d'actius de salut per treballar junts cap a una salut positiva. Aquest és el primer objectiu general. Després teníem alguns més específics, més petitots. No? Identificar les emocions, passions i recursos que aquests serveixen per millorar el benestar i la salut de la comunitat, conèixer les riqueses de la zona bàsica de salut on treballem i visibilitzar el centre de salut com un actiu de salut del municipi. Però no més important, focalitzem les mirades cap a les persones, les famílies, les associacions, les escoles. Treballem amb tres eixos, el projecte comunitari és el tercer, no el primer, perquè els dos són pla de drogodependències per la violència de gènere, que treballem també en equip i amb tots els agents, no? amb els consellers, amb referents que tenim en el mateix ambulatori. Som un equip de 12 persones, tampoc són moltes, incloent les administratives, o sigui que hem fet tots els plans i el projecte comunitari que nosaltres entenem per projecte comunitari, que el millor després diuen que no és l'espai de debat educatiu que ara explicarem. A veure, aquí he posat diversos panfletes perquè intentem visibilitzar-nos molt i fer moltes campanyes. I tenim un material didàctic amb la població i per la població, perquè els han fet ells. Què actius hem explorat abans de fer, no?, aquest projecte, com deia, què hem fet, no? Hem explorat tots els actius, perquè com jo no sabia res i venia d'una altra població que l'Hospitalet, amb la qual no tenia ni idea de com era Vegas i com estava Vegas. Vam explorar els actius individuals, les famílies, com eren les famílies, els veïns, què ens aportaven, doncs ens aportaven el poder, la passió, l'habilitat, el talent, la xarxa, la visió, l'intent de l'autonomia, de... A nivell socioeconòmic també veus, també hi ha desigualtats, perquè tenim la pagesia per un costat que també té les seves dificultats, la gent lliure sola, però a nivell socioeconòmic de veres és un mitjà, o sigui, tampoc és potser una població amb molta desigualtat molt greu. Però, vam mirar a veure què tenim uns altres frentes. Llavors ens vam preguntar què és el millor o què és el bo del lloc en què vius. I van tenir diferents respostes. Moltes respostes eren enfocades també físics o ambientals, sobretot era que estem en un parc natural molt preciós, que ens aporta naturalesa, que ens aporta moltes coses. Van explorar molts actius de salut, associacions formals, actius físics i ambientals, i els van preguntar les mateixes preguntes o preguntes més enfocades en ells. La de les associacions formals, diu una que va sorgir del nostre centre de salut amb el projecte del Passe Mestre, que no teníem, i va ser l'associació de fibromialgia. O sigui que arrel també del pacient expert vam aconseguir que un individu liderés, o un veí del nostre poble liderés l'associació de fibromialgia. Uns altres culturals, els organitzatius, que aquí sí que, un minut o res, són importantíssims, són els que ens dona quasi la clau per apropar-te a la resta d'equips. Els serveis socials, la conselleria, els líders de barris, la policia, infermeria, té un paper molt important en la salut comunitària, el metge de família, pediatre, bombers. Aquestes són les persones que tenen la capacitat de la bona voluntat per al canvi, de lideratge, de poder, i per què no, tenen els recursos per poder enriquir-nos. Què és l'espai? Aquí m'he equivocat, he posat un projecte educatiu, però no. És un projecte comunitari que té potenciar la participació de les famílies, que sí que el nostre epicentre és l'educació, per compartir i avançar conjuntament en un debat col·lectiu amb i entre els professionals buscant consens i coherència de la comunitat per donar suport a l'acció educativa. Quins objectius tenim de l'espai de debat?
Consolidar els espais de participació educativa, donar eines a les famílies i que les famílies també ens aportin, perquè ens aporten moltíssim, perquè puguin exercir el seu rol educatiu de forma positiva, perquè s'ha d'estar avançant a tots els agents socials, educatius i de salut. Com? Pues, bueno, a raó d'aquesta participació i d'aquest projecte comú, analitzant els actius i tot, va sorgir un blog, que tenim un blog també. En allà fem fòrum de debat i parlem des de... Bueno, aquí hi ha una representació petita de companys meus i de consellers, però venen iaies, cangurs, ampars dels col·legis. Jo soc germana de família comunitària, però soc de la vessant que dic més petita de pediatria. I llavors allà ens reunim tot, tenim un lloc per reunir-nos i ens reunim tots. Ens reunim una vegada al mes, perquè això també és una limitació quan fas un projecte. No tenim temps, no? O no tenim temps, o no. El temps no està organitzat per poder-nos anar. Llavors, des de l'octubre fins al maig, que l'altre dia va ser l'última, ens reunim dues hores, d'una a tres, tota la gent d'Uli. Tenen cabut de tots. Estem en comunitat, amb la qual tenen cabut de tots. Bueno, això és el que fem demà, que la Diaco, a primera he posat el motiu Berga, però no, això és demà. Aquesta persona és una iaia, però psicopedagoga catedràtica de la universitat, i ens ha ajudat molt a avaluar i a fer consens en aquest projecte. És la Maria Jesús Comella. La conclusió, la meva conclusió. El model d'actius ens ha ajudat als professionals de salut a valorar com implementar de forma més efectiva les intervencions necessàries a la nostra comunitat, així com l'aportació del professional a la comunitat per tal d'augmentar, arribar al nivell òptim de benestar i salut social, a l'apoderament de la ciutadania. Això és imprescindible. Nosaltres no som a l'epicentre com pensaven abans, sinó que la ciutadania és la que ha de participar, ha de conviure amb nosaltres i ens ha de portar a nosaltres. Sí. I dues frases de Rafael Coquillinho, que jo soc molt seguidora, que la tinta ahir per la vida estàvem parlant. El codi postal és més important que el genètic, o sigui que moltes vegades on vivim, què fem, què portem i on estem és més important. I que el centre de salut no és l'únic centre de salut. I amb això moltes gràcies.